I després d'haver fet trams i trams d'aprenentatge, guiant-me per les marques que m'assenyalen per on he de passar, mentre em surten nafres a la pell per parlar massa, em comprenc tan opressor. Soc un opressor. Estic per dalt de moltes coses, però també soc un oprimit. Estic per sota de moltes coses. I opressor i oprimit em veig allà a la cima, on he dat amb un solatge que trobes quan et trobes fit a fit. I més idoni el bàlsam del triatge, i em començo a fondre ballant per aquest món nou que em creix al pit. I tinc com una espècie de nostàlgia eterna del viatge, perquè sé que sóc ignorant i tot ho veig en calaixets, partit. Però la impressió forana no em confon. Cercle en contacte, en 4 cantonades, camino en pau per les perpètues prades. T'he conegut, amic, m'has vingut a parlar i t'he escoltat. Et dius Aion. Res es repeteix, tot torna. Et miro, flor daurada, com et bades. Es torna a repetir. Es crea el món.